Cada 21 de setembre es commemora el Dia del Donant de Medul·la Òssia i, coincidint amb la fita, l'Ajuntament de Terrassa i el Banc de Sang i Teixits han impulsat una campanya de donació de moll d'os. Durant tot el dia de dissabte s'ha obert excepcionalment el Banc de Sang de la plaça Doctor Robert i s'ha habilitat una unitat mòbil a la plaça de les Teixidores. Allà s'hi han apropat 60 persones per donar sang i 47 per registrar-se com a donants de medul·la. Únicament han d'omplir el qüestionari per formar part del Registre Mundial de Donants Potencials de Moll de l'Os, en el qual es demanen les dades i únicament consistents és l'extracció d'un tub, un vial de sang, amb el qual el que fem és estudiar la cèl·lula mare d'aquella persona, les característiques pròpies de l'individu, de la seva cèl·lula mare. A la nostra ciutat s'han donat a conèixer recentment els casos de dues terrassenques malaltes de leucèmia. El mes d'agost, el cas de la Bet va disparar les donacions. Ara es fa una crida per la Laura, una jove que ha recaigut de la malaltia aquest estiu. Bueno, ara mateix la meva germana està en una recaiguda. Acaba de sortir, al gener va sortir que ja se li havia acabat el tractament, ja tot havia sortit molt bé, ja no tenia cèl·lules malignes, però el juliol ens van dir que un altre cop la mèdula havia deixat de funcionar i que les plaquetes no anaven creixent com devien créixer. I per tant, ara estem un altre cop en tractament, hem començat de zero i ara necessitem un trasplant de mèdula i estem buscant donants. Per això és tan important saber que registrar-se com a donant de medul·la òssia és un pas senzill i imprescindible. Que simplement amb una anàlisi podem ajudar a salvar la vida d'algú, que sobretot hem d'estar molt conscienciats, que pots ajudar a salvar una vida. Per registrar-se com a donant de medul·la cal tenir entre 18 i 40 anys i gaudir d'un bon estat de salut, però tothom pot ser donant de sang i aquestes donacions són necessàries pel tractament de moltes malalties. En definitiva, un petit gest que pot salvar vides.